aquest 1 de maig anava a ser el primer que des de CSO sortirem als carrers per a celebrar el dia de tota la classe treballadora, que som aquells i aquelles que si deixem de treballar no tenim per a viure. Des del sector de l'ensenyament, exclusivament n'hi ha moltes coses que demanar a aquest govern, com n'hi havia a l'anterior. Hem de recuperar les hores prèvies a la crisi de 2010, hem de recuperar el tutor que ens furtaren a primària, hem de recuperar el poder adquisitiu que hem anat perdent any rere any, però el més important, el que ens caracteritza com a sindicat de classe, és veure l'ensenyament com una ferramenta de transformació i de canvi social. Per això, el que cal ara és pensar què aprendrem com a societat i com a ensenyants d'aquesta crisi, com l'explicarem al nostre alumnat i com ho parlarem entre nosaltres. Perquè, com dia Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Si no ho fem entre totes i tots, tornarem a perdre els de sempre i guanyaran els mateixos. L'ensenyament públic, presencial, científic i, per tant, laic i gratuït en totes les seves etapes són l'única eina que pot intentar compensar les desigualtats socials de partida que té el nostre alumnat. Per un ensenyament que necessitem amb molta menys burocràcia, amb més recursos, amb més temps de coordinació i menys papers. Al Consell Sindical Obrer ho tenim clar. Cal parlar més amb els equips docents i els claustres, debatre més entre nosaltres i deixar d'obeir acríticament ordres d'uns dirigents més preocupats en el deute públic, en les eleccions, en el què diran, en els seus partits, que en l'ensenyament valencià. Per un sindicalisme de lluita i combatiu que no es legitime en el pacte, sinó firmarà qualsevol cosa que li planten davant, sinó que es legitime en el debat i en la lluita pels nostres drets i els sindicats de la classe treballadora. Afilia't al Consell Sindical Obrer. Yo volia somiar y volar y allá estar en les ales. Contrabandista de verbs clandestins, o escampant del verí.